Més de 20 són les novetats que la institució Alfons el Magnànim presenta al seu catàleg en la Fira del Llibre que acaba de començar als Jardins de Vivers de València. La vicepresidenta de la Diputació i el diputat de Cultura, Xavier Rius, han assistit a l'apertura de la 53a edició d'una fira carregada de novetats. Tenim a l'institució Alfons el Magnànim, que este any ha doblat la seua caseta. Tenim dos casetes, caseta doble, perquè és moltíssima la producció que es fa al llarg de tot l'any. Des del desembre del 2015 s'han editat 73 llibres i s'han fet altres tantes col·laboracions i reedicions que han arribat al centenar de llibres. Des d'assajos d'actualitat fins a traduccions d'obres estrangeres, la proposta editorial que fa el Magnànim és àmplia i variada i aposta fermament pel valencià. Què pensa que estem recuperant la institució Alfons el Magnànim com a eixe referent de cultura per la via literatura que del qual estaven morfens els valencians. Les activitats que ha preparat la entitat cultural, que depèn de la Diputació, inclouen presentacions de llibres com La fantasia de la història feminista, de Joan W. Scott, o la signatura d'exemplars del poeta Marc Granell. Pensem que és molt important que els llibres la gent es conega, els toque, puguem debatre els autors i, per tant, portem una línia de presentacions en València-Ciutat i en comarques per a donar a conèixer les principals novetats del Magnànim. És una política que pensem que és molt interessant perquè és acostar els llibres a la ciutadania. A més d'aquestes novetats, a la caseta del Magnànim també es poden trobar els més de 70 llibres que s'han publicat els últims 2 anys, així com obres del catàleg històric de la institució.